Bueno, aquesta és la primera vegada que gravo i són les 8 del matí. Anem a fer una petita caminata aquí amb l'amic Toni, els dos, des de Sorita. I amb el gos també. I amb el gos. En principi no ho tinc molt clar, però avui caminarem més o menys uns 15 quilòmetres, no? No tant, no? No tant. Bueno, potser 10, però vinga. I Però bueno. a veure si podem estar aquí per fer una espaceta cap allà a les 11:30. Sí. Vinga. Bueno, aquí veiem que ens trobem a Un peiró. Peiró de Santa Helena i la Santa Creu. Aquí amb el Toni. Este peiró va ser derruït en temps de guerra i dos germans que vivien a prop d'ací, en el mas de Fuster, pues, com ells ho veien, de xicotets ho van veure, pues, ho van reformar. I així se fa un cop a l'any una rogativa que se ve des de Sorita i així donen un rotllo, el que és el majoral. Quan hi ha majoral se fa i quan no n'hi ha, pues no se fa. Molt bé. I este és un dels peirons que se fa. I este és Sant Gregori. Este és Sant Gregori i Sant Marc. Sant Marc que ja pronta, ja el dia 1 de maig, se celebrarà. Molt bé, Toni. Doncs anem a seguir la caminata per aquest camí. I si miren, això és el mas de Trinqueter. Molt bé. Bueno, seguim pel camí. Aquest camí porta cap al mas d'Agustí i al mas de Silvestre. I aquest d'aquí, que és per on anirem, ens portarà a la Creu d'Espigolar, que és el destí final. El mas de Marçà també. I el mas de Marçà. I ara doncs, anem a seguir per aquí, que com deia que ens portarà fins a la Creu d'Espigolar, que està a prop del poble de Palanques. Ara passarem per davant d'aquest mas o no? Sí, no? Sí, per baix, sí. Passarem per davant del mas de Fuster, que com explicava ara Toni, està derruït i es va cremar en una altra època. Sí. Sortir d'aquí pixum. Ja. Hem arribat aquí, al destí, a la Creu dels Espigolars. Hem caminat quasi 45 minuts. Una hora. Aquest és el punt on ho marca. Aquí marca una hora i 6 minuts. Una hora i 6 minuts, així està marcat. I ara, aquí amb l'amic Toni, ens dirigirem Cap aquí, cap a Palanques. cap a Palanques, Anem a esmorzar a Palanques. a almorzar a Palanques, i després cap a Sorita. I per aquí a la dreta, per aquí se'n va al Pico de l'Infierno, que va crestejant per sobre, va crestejant i se'n va al Pico de l'Infierno. I per aquí? Per aquí se'n va a Rocatallà. Molt bé. I a Palanques. Aquí és diferent Rocatallà que el Pico de l'Infierno. A mi em pensava que era el mateix. No, des de Pico de l'Infierno, Rocatallà està allà mateix, està molt a propet. Però per aquí ja és pista, per aquí es va en cotxe. Per aquí també pots anar a Rocatallà i al Pico de l'Infierno. Primer Pico de l'Infierno i després a 1 quilòmetre o així està Rocatallà. Rocatallà, que és un camí que van fer els romans per passar ells, els carros, i van picar la roca. Una roca, un cíngulo de roca, van picar i van fer pas per passar els seus carros. Això es diu la Rocatallà. Molt bé, doncs un altre dia anirem l'amic Toni i jo al Pico de l'Infierno i farem una gravació com aquesta. Molt bé. Bueno, llavors ja arribant aquí al poble de Palanques, ja el tenim a tocar. I si tot va bé, doncs almorzarem aquí amb Toni i després anirem cap a Sorita. Ei! Bueno, Toni, ja hem almorzat aquí a Palanques. Ens ha anat molt bé i ara prendrem a veure les pintures rupestres de Palanques, que estan aquí al costat. Allà tenim Sorita. I ahir la Gravera. Aquí la Gravera.
cap aquí tenim el poble de Palanques. A Ventacarpio, i anirem a veure la... Però bueno, l'exploten palanques. Bueno, i per fi hem arribat aquí, al fi de l'excursió, a veure les pintures rupestres. L'abric de Palanques, que no es veu molt bé, però bueno, aquí teniu, més o menys, us podeu fer una idea. Està molt bé perquè veus que va així no dalt. Sí.